Pues un 90% de las personas sordas adultas de 20, 25 años para arriba son analfabetas funcionales. ¿Qué quiere decir? Son personas que, bueno, la comprensión lectora es mínima, ¿no? De escritura. Y claro, y esto es pues evidente por una educación no adecuada que se le da a estas personas. Son personas como nosotros, tan inteligentes, pero necesitan un sistema educativo específico. Y si no se da correctamente, lógicamente produce este analfabetismo funcional. Solo un 1% puede alcanzar este estudio superior y es muy bajo, es un porcentaje muy bajo. Y entonces pues estos son datos evidentes de que no se está trabajando bien. Es un colectivo que está aislado socialmente. Estas personas, pues, a nivel de información estén muy limitados, ¿no? Es importante que, primero, desde el sistema educativo esto vaya cambiando y, segundo, que la sociedad se vaya adaptando poco a poco, que los funcionarios, las entidades públicas y privadas pudieran aprender esta lengua para poder comunicar con estas personas, ¿no? Este es un gran paso que hemos dado. Hemos firmado un convenio con la Tesorería General de la Seguridad Social, donde en este convenio pues nosotros formamos a los funcionarios de la Tesorería y nos ceden un espacio, ¿no?, al Centro de Personas Sordas para poder realizar estos cursos. Es que va a permitir que cada vez hayan más funcionarios que sepan la lengua de signos y las personas sordas cómodamente puedan comunicar, ¿no?, cuando vengan a hacer algún tipo de gestión. Soc administrativa dintre de la Tresoreria de la Seguretat Social. Jo primer ho vaig fer-ho pensant en que en quan sapigués podria fer un voluntariat de cara a la gent amb altres situacions. No m'ho vaig plantejar mai com que aquí podia ser de gran ajuda, però clar, sí que és aquesta una miqueta la idea també de continuar, no? En queden encara molts anys per treballar i llavors pot ser una cosa molt bonica que vinguin almenys aquí a Mataró, que és on jo treballo, i no tinguin problemes. És important que es vagin apuntant perquè es pugui difondre la llengua de signes. Si aquestes persones van aprenent la llengua de signes, quan hi hagi una persona sorda, no tindrà la necessitat d'anar acompanyada d'un intèrpret i es podrà comunicar de forma normalitzada. Un dia va venir una senyora i, clar, quan la vaig saludar i li vaig dir bon dia, que era l'únic quasi bé que li vaig poder dir fa temps, i, clar, es va quedar molt agraïda, no? Ella em deia gràcies, gràcies, només per dir-li bon dia. Però, bueno, sí, fa il·lusió, fa il·lusió. La lengua de signos ha sido aprobada el año pasado, ¿no?, mediante una ley, de manera que es una lengua más en el patrimonio cultural lingüístico de Cataluña. El fet que hagin reconegut la llengua de signes catalana permet que les persones sordes tinguin igualtat de drets. D'aquesta manera, també aquesta llengua s'enriquirà perquè es podrà investigar. Todos nuestros maestros son personas sordas, ¿no? Son personas nativas. De esa manera pues garantizamos el aprendizaje correcto de esta lengua. Es muy difícil perquè no només són els signes, sinó és l'expressió de tot el cos. A través de la cara s'indica si una cosa és molt o poc. Llavors s'ha de perdre la vergonya, s'ha de fer molta mímica amb el cos, però la veritat és que som un grup de gent que som quasi els mateixos que l'any passat i el conèixer també dona confiança per poder-te expressar millor, a part de que el professor és molt, molt expressiu i ens ensenya i ens corregeix. És com el que estudia altres idiomes, el poder-te comunicar amb un col·lectiu de gent, sapiguem que aquesta gent ho té molt més difícil que la gent que parla diferent que jo d'idioma. O sigui, ells tenen unes barreres molt grans.